tothom. Començarem aquest acte d'entrega de premis del Consell Social a l'impacte social de la recerca. Primer, el secretari del jurat ens llegirà l'acte de concessió. Bona tarda. El jurat del Premi Consell Social URB a l'impacte social de la recerca, format per Joan Pedreró com president, Jordi Cartanyà, Carme Clavé, Aitor Gómez, Enric Oliver, Josep Manel Ricard, Jordi Sales, Robert Vendrell i Jordi Gavaldà com secretari, s'ha reunit el 12 de juny i ha avaluat les propostes presentades al Premi Consell Social URB a l'impacte social de la recerca. Un cop valorades les propostes d'acord amb els criteris establerts a les bases reguladores del premi, ha emès l'informe segons el qual ha decidit premiar les propostes següents. Primera, atorgar el Premi Consell Social URB a l'impacte social de la recerca en l'àmbit de les ciències socials i humanitats en la modalitat ex ante el projecte titulat Safety Inclusion and Technology, la seguretat de les persones amb discapacitat intel·lectual, una aproximació pedagògico-tecnològica, del grup de recerca Applied Research Group in Education and Technology, per un projecte que promou la igualtat d'oportunitats en les persones amb discapacitat intel·lectual d'acord amb les recomanacions de l'estratègia Europa 2020, apropant de manera exemplar la recerca bàsica en pedagogia als més vulnerables de la societat utilitzant entorns tecnològics d'alt nivell. Aquest treball va ser proposat per la investigadora Mercè Gisbert Cervera. Sisplau, si es pot atensar, entrega el diploma acreditatiu la rectora de la Universitat Rovira i Virgili. Segona, atorgar el Premi Consell Social URB a l'impacte social de la recerca en l'àmbit de les ciències socials i humanitats en la modalitat Expos, el projecte titulat European Union Contributions to Gender Mainstreaming and Citizenship del grup de recerca social en Business Research Laboratory pels resultats obtinguts en la recerca sobre aplicació de la perspectiva de gènere i el principi d'igualtat en els continguts docents universitaris, demostrant un rigor acadèmic a la vegada que una aplicabilitat en els entorns educatius a nivell universitari. Aquesta aplicabilitat s'ha traduït en els cursos MOOC i en manuals convencionals de gran ajuda al desenvolupament de la igualtat de gènere en entorns universitaris. Aquest treball ha estat proposat per la investigadora Inma Pastor González. Sisplau. Entrega el diploma al president del Consell Social. Tercer, atorgar el Premi Consell Social a l'impacte social de la recerca en l'àmbit de les ciències experimentals, enginyeries i arquitectura en la modalitat ex ante el projecte titulat Desenvolupament de biosensors fotònics basats en alúmina nanoporosa del grup de recerca Nanoelectronic and Photonic Systems pel desenvolupament de biosensors per la detecció ràpida de substàncies d'interès per la salut i el medi ambient, afavorint i facilitant, per tant, les accions derivades i pel potencial que donen de desenvolupar noves recerques en aquests camps. Aquest treball ha estat proposat per la investigadora Elisabet Xifré Pérez i l'investigador Lluís Marçal Garbí. Sisplau, entreguen els diplomes acreditatius la rectora i el president del Consell Social. Quart,
atorgar el Premi Consell Social URB a l'impacte social de la recerca en l'àmbit de les ciències experimentals, enginyeries i arquitectura en la modalitat Expos, el projecte titulat Disseny, construcció i evolució d'un sistema clínic de suport a la presa de decisions pel cribratge i seguiment personalitzat de pacients amb retinopatia diabètica, del grup de recerca de tecnologies intel·ligents avançades per a la gestió del coneixement, pel desenvolupament d'un sistema informàtic d'assistència als professionals de la salut d'atenció primària en el correcte cribratge en els malalts diabètics de risc de patir retinopatia, amb els beneficis que comporta als pacients i al sector de la salut, sent extensible i aplicable per a qualsevol altre centre d'atenció primària. El treball va ser proposat per l'investigador Antonio Moreno Rivas, entrega el diploma acreditatiu la rectora de la Universitat Rovira i Virgili. Cinquè. Otorgar el Premi Consell Social URB a l'impacte social de la recerca en l'àmbit de les ciències de la salut i de la vida en la modalitat ex ante al projecte titulat Tractament interdisciplinari del dolor crònic infantil del grup de recerca Algos, recerca en dolor, per l'impacte social que pot tenir la implementació i l'avaluació d'un programa interdisciplinari pel tractament del dolor crònic infantojuvenil en el context de la salut pública, amb la finalitat de millorar la qualitat de vida d'aquesta població afectada i la de les seves famílies. El treball va ser proposat per l'investigador Jordi Miró Martínez i entrega el diploma acreditatiu al president del Consell Social. Sisè i últim, otorgar el Premi Consell Social URB a l'impacte social de la recerca en l'àmbit de les ciències de la salut i de la vida en la modalitat Expos, el projecte titulat Una estratègia per incrementar accions saludables en alimentació i en activitat física dels joves. Projecte EICTO, European Youth Tackling Obesity, i projecte EITO Kids, del grup de recerca Functional Nutrition Oxidation and Cardiovascular Disease Research Group, en FOC, pel desenvolupament i implantació d'uns protocols dirigits als joves amb l'objectiu d'afavorir l'elecció d'hàbits saludables en alimentació i activitat física, i per la qualitat del treball presentat, tant en el que pertoca a la descripció de l'impacte com en la seva rellevància i la qualitat de les evidències aportades. El treball va ser proposat per les investigadores Elisabet Llaurador, Lucía Tarro Sánchez, Montserrat Giral Batista i Rosa Solà. En aquest cas ens acompanyen dos d'elles i serien pregades de pujar aquí dalt. Finalment, el jurat vol fer constar també la qualitat de les propostes presentades pels altres candidats i els anima a continuar la seva excel·lent tasca i a participar en les properes convocatòries. Tarragona, 12 de juny del 2018. A continuació, rectora, els premiats i les premiades presentaran pel mateix ordre els seus projectes, amb el qual sou pregats, doctora Gilbert, sembla que és de la primera en fer la presentació. Bona tarda a totes i a tots. I en primer lloc, donar les gràcies a la Universitat, al Consell Social i al jurat que ha tingut a bé valorar el nostre projecte i concedir-li este premi. Vull dir que, tot i que el projecte es presenta en nom de l'AIP del grup de recerca, este treball se desenvoluparà no de forma individual, sinó conjuntament en tres persones més del grup de recerca que també estan allí detrás, Tania Molero, Mònica Sant Romà i José Luis Lázaro, que estan a meitat de la sala,
I, per tant, diguem que és un projecte col·lectiu. En aquest cas, Tania i Mònica estan fent una tesi doctoral relacionada amb el projecte que presentem. En primer lloc, dic que per què presentem aquest projecte. Aquest projecte el presentem perquè pensem que no sempre se té en compte que les persones més vulnerables necessiten una atenció, i no només una atenció educativa o mèdica i de salut, sinó també una atenció social, no? I en aquest sentit, dic que les tecnologies digitals i sobretot les tecnologies mòbils permeten generar moltes aplicacions, i en aquest cas les apps, per exemple, són un bon exemple, que són fàcils d'utilitzar i que permeten generar estratègies i donar suport en alguns aspectes de la vida quotidiana de les persones que d'una altra manera no seria possible. El punt de partida d'aquest projecte té que veure en projectes de final de carrera fets conjuntament entre el Departament d'Informàtica i el Departament de Pedagogia. En aquell cas, nosaltres vam desenvolupar en projectes de final de grau la part pedagògica de la informació que s'ha d'incorporar a una aplicació d'aquestes característiques, i la part, o sigui, els feixes d'informàtica el que feien és dissenyar el projecte del que després hauria de ser una aplicació, no? A partir d'aquí, el que hem fet en aquest projecte sobre aquesta idea inicial des del punt de vista pedagògic és ampliar-ho i no dedicar-ho només a les persones en espectre autista, que és per on comença el projecte, sinó ampliar-ho per a totes les persones que tenen algun tipus de dificultat intel·lectual, no? I en aquest cas ens centrem i ampliem el projecte en aquest tipus de col·lectius. El nostre objectiu, com veurem ara després, és intentar treballar conjuntament i integrar tots aquells agents que d'alguna manera poden estar relacionats amb aquelles persones que tenen algun tipus de dèficit intel·lectual, que en algun moment determinat de la seva vida es poden trobar en una situació d'emergència, teniu emergència en un sentit molt genèric, i que les persones que els acullen o que els troben necessitarien tindre alguna informació i alguna forma d'identificar-los per una banda i de contactar o en la família o en els serveis de seguretat perquè els puguin atendre. I en aquest sentit agrair també als agents socials implicats en el projecte ex ante, perquè van manifestar el seu interès abans que el projecte sigui fet, perquè el farem ara. Òbviament treballarem conjuntament en una part del projecte amb els companys i els col·legues del Departament d'Informàtica, i vam contactar amb dos tipus d'entitats. Un tipus d'entitats que tenen que veure en associacions de la societat civil relacionades amb persones que tenen algun tipus de dificultat o deficiència intel·lectual, i per una altra part en les forces de l'ordre públic, que d'alguna manera seran les que al final hauran de resoldre aquella situació més o menys complicada que es pot generar en un espai públic quan aquesta persona té algun tipus de dificultat o algun tipus de problema. Volem agrair de nou a les associacions i als serveis de l'ordre públic i institucions de l'ordre públic que van tindre a bé recolzar el nostre projecte per a poder-lo presentar en aquesta convocatòria. I no res més. Moltes gràcies. Bona tarda, rectora, president del Consell Social, secretari del jurat. Gràcies per la concessió d'aquest premi al projecte GINET. GINET ha estat una xarxa Jean Monnet d'universitats llatinoamericanes i europees que ha volgut impulsar la docència amb continguts d'integració europea i gènere. El projecte ha estudiat aquests processos d'integració, tot buscant l'element motor per aconseguir societats més inclusives. Per nosaltres aquest element motor és la igualtat de gènere. Entenem que GINET ha contribuït a l'enfortiment d'aquest procés de desenvolupament de polítiques d'igualtat com a element central de la ciutadania europea. La idea motor per nosaltres, per GINET, per tots els investigadors i investigadores que han format part, és que la universitat és la peça clau per aconseguir incorporar la perspectiva de gènere en les polítiques públiques a través de la formació dels futurs professionals. Ahir neix GINET davant la constatació de que en la currícula universitària no està suficientment reconegut. De fet, la integració de la perspectiva de gènere i el desenvolupament de les polítiques d'igualtat formen un dels objectius del mil·lenni, el tercer objectiu, que és considerat una peça clau en el desenvolupament inclusiu.
a més, en totes les polítiques europees i també catalanes, especialment les de recerca, se'ns insta a incloure la perspectiva de gènere com una peça clau per garantir una recerca de més qualitat i també de més interès. Ginet ha estat possible, com a projecte ja finalitzat, gràcies a un consorci de 7 universitats, 3 europees, a més de la URB, hem comptat amb la Lliure de Berlín, especialment l'Instituto de Altos Estudios Latinoamericanos i la Universitat Autònoma de Madrid, en concret la Càtedra d'Estudis de Gènere d'aquesta universitat, i 4 universitats llatinoamericanes de Guatemala, Argentina, Costa Rica i Xile. Totes hem aportat investigadors i investigadores de diferents disciplines. Ginet ha estat un projecte interdisciplinar des del seu inici i en el seu desenvolupament, amb investigadores de l'àmbit de les ciències jurídiques, de la ciència política, de la sociologia, de l'empresa, de l'economia. Ha estat un projecte que ha begut de les aportacions de totes aquestes disciplines. Fonamentalment, les aportacions que ha desenvolupat Ginet s'han dirigit a tot aquest públic que veieu en la pantalla, especialment l'alumnat universitari i el personal docent investigador, però també fora de la universitat hem arribat a professorat i alumnat d'educació secundària, hem arribat a tècnics i tècniques de les administracions públiques i també a la societat en general. De les actuacions que hem desenvolupat, i vull destacar les que han tingut la forma d'accions docents a partir de la recerca prèvia que ha fet el Consorci en l'elaboració de materials educatius i docents en polítiques d'igualtat de gènere. De totes aquestes accions hem arribat a formar a més de 660 estudiants universitaris amb un total de 600 hores impartides. També hem arribat a més de 170 professionals de diferents institucions i vull destacar la participació en els cursos de més de 200 professores i personal investigador de totes les universitats que han estat formats en la incorporació de la perspectiva de gènere en els seus propis projectes de recerca, la qual cosa ens ha alegrat moltíssim. En concret a la URB i dins del compromís que té la URB que sempre ha tingut amb l'entorn local, hem arribat també a públics com els instituts de secundària, les aules de la gent gran i aprofitant la xarxa de les antenes hem arribat a tenir un gran impacte, al nostre entendre molt important, que és més de 1.100 persones formades en el que són les polítiques d'igualtat de gènere. I de manera destacada vull comentar-vos que Ginet ha elaborat 3 cursos MOOC sobre la integració de la perspectiva de gènere en les diferents polítiques i accions, amb els que hem arribat a formar a més de 2.000 alumnes en diferents països. Ginet va arribar al final del seu procés amb un congrés de recerca a Costa Rica l'any passat, on van assistir investigadores, investigadors i sobretot el que més a nosaltres ens va alegrar, la participació de professionals que han d'incorporar aquesta política de gènere en la seva actuació amb una gran assistència de públic. Un dels bagatges que deixa Ginet és un manual publicat per Thomson Aranzadi sobre polítiques d'igualtat de gènere en Europa i Amèrica Llatina que va estar publicat l'any passat. Creiem que l'impacte internacional de Ginet ha estat elevat, si mirem aquestes xifres, amb un total de més de 5.000 persones formades i sensibilitzades en el que ha de ser el principi d'igualtat entre homes i dones, però sobretot per nosaltres l'impacte de Ginet és fonamentalment que ha donat a conèixer l'experiència europea en la implementació de polítiques d'igualtat per generar una ciutadania inclusiva. Ginet ha difós en Amèrica Llatina les bones pràctiques de la Unió Europea com experiències replicables i a més ha generat continguts educatius que estan a l'abast de tota la comunitat universitària per incorporar-los en la pràctica docent. I aquesta és la idea motor de Ginet i és la idea que ens acompanya tot el procés, que l'educació i la formació per tothom és per nosaltres la millor eina per implantar polítiques d'igualtat. Ginet ha estat possible
perquè aquesta idea motor va ser finançada per la Comissió Europea, la qual cosa ens va alegrar, però sobretot Ginet deixa un treball en xarxa que ha estat possible perquè han participat moltes investigadores, investigadors de molts països, i en concret l'equip Ginet de la URB ha estat l'equip realment motor d'aquest projecte. Aquesta candidatura la vaig presentar amb el meu nom, però és fruit d'un treball en equip en el que han participat moltes persones que he d'esmentar ni que sigui molt ràpidament. Algunes estan presents, les doctores Cristina Villó, Ana Jiménez, les companyes Núria Serré, la doctora Teresa Torres, Laura Román, Cinta Verge, Virginia Mirabé, els professors Francesc Valls, Paloma Pontón, Víctor Merino i molts altres que durant el camí també ens han donat el suport, són els que han fet possible el treball de Ginet. Moltíssimes gràcies. Bona tarda i en primer lloc donar les gràcies al Consell Social i als membres del jurat per concedir-nos aquest premi. En el premi per al projecte de desenvolupament de sensors de substàncies biològiques per mètodes fotònics basats en un material que és l'alumina nanoporosa. Aquest projecte està suportat, amb el suport de la Universitat Rovira i Virgili i CREA, Generalitat de Catalunya, el Ministeri d'Economia i Competitivitat i la Federació Catalana contra el Càncer, d'entitats contra el càncer. Bé, en primer lloc, la motivació que teníem per fer aquest projecte és que vam detectar que els mètodes de detecció de certes malalties, de certs patògens, presentaven certs problemes, presentaven problemes importants, com és el cas de que es poden detectar només quan hi ha una quantitat bastant considerable d'aquests patògens i, per tant, la malaltia ja estava en un estat avançat. L'alt cost d'aquests mètodes de detecció, de diagnòstic, que requerien un personal entrenat i amb coneixements avançats, i també que a vegades necessitaven un temps d'anàlisi, diversos dies per fer cultius i altres tipus d'analítiques abans de tenir un resultat i un diagnòstic. Llavors, el nostre objectiu ha sigut desenvolupar tota una sèrie de sensors de detecció de substàncies biològiques mitjançant mètodes òptics. Volem fer una detecció, hem començat a fer una detecció de substàncies d'interès tant per la salut com per al medi ambient, com poden ser bacteris, fongs, proteïnes, biomarcadors d'interès pel càncer o certes drogues. Però amb l'objectiu principal és que fossin sensibles, fiables, segurs i principalment ràpids. Per tant, a la seva utilització permetrà solucionar molts d'aquests problemes que he mencionat de la detecció que tenim ara, fer diagnòstics molt ràpids i això promourà el seguiment de l'evolució de les malalties d'una forma molt més freqüent. Els biosensors òptics en els que estem treballant, ja hem començat a treballar, ja portem temps treballant i continuarem, estem en aquest treball i durarà una mica més temps, doncs es basa en un material que és l'alumina nanoporosa. L'alumina nanoporosa, aquí podem veure unes fotos de microscopi electrònic de diverses mostres d'alumina nanoporosa, és un material que presenta milions de nanoporos amb un tamany nanomètric. Un nanòmetre és una mil·lèsima part d'un mil·límetre, per tant, són extremadament diminuts. Això fa que la superfície del material sigui molt gran, augmenti extraordinàriament. I per aquesta raó podem desenvolupar sensors que tinguin una molt alta sensibilitat. Un altre avantatge d'aquest material és que la superfície la podem modificar químicament, fàcilment, per fer que sigui especialment sensible al patogen que nosaltres volem detectar. D'aquesta manera, amb una mostra biològica que contingui aquest patogen, encara que sigui en quantitats molt ínfimes, podem fer una detecció
molt fiable perquè està preparat per aquell tipus de patogen. I utilitzem un mètode de detecció òptica i volem que sigui el més compacte possible i portàtil per fer una detecció molt ràpida. Fins al moment, els biosensors que hem desenvolupat ens han permès la detecció de tot aquest tipus d'elements biològics, com és la càndida albicans, que és la responsable, és un fong responsable de les infeccions com la candidiasi, un bacteri com el micoplasma, que també produeix un altre tipus d'infeccions, un biomarcador present en les ferides cròniques, com les úlceres cròniques produïdes principalment per un augment del sucre en la sang, i després també altres elements com la cocaïna, que són un tipus de droga. Els resultats que hem obtingut fins al moment han sigut la publicació de 3 articles en revistes de l'impacte internacional. Estem en procés d'una altra publicació. Una patent, especialment en el cas de la càndida albicans, perquè cal remarcar que els processos per la detecció de la càndida actualment és mitjançant cultius, que necessiten uns quants dies per obtenir un resultat. En el nostre cas, el biosensor que hem desenvolupat permet la detecció en aproximadament una hora. Per tant, hem desenvolupat una patent. I per últim, hem tingut repercussió en els medis de comunicació. L'impacte a la societat d'aquests biosensors, doncs, principalment repercutirà en el pacient, perquè el que farà serà reduir el temps de detecció de la malaltia o del patogen que li està produint aquesta malaltia. D'aquesta manera rebrà un tractament adequat amb rapidesa, tindrà una millor taxa de curació, ja que quan més precoç es detecti una malaltia, més ràpida pot ser tractada i, a més, amb els medicaments més adequats. Millorarà, per tant, la vida del pacient i reduirà les despeses de tractament. En línies de futur, no? El nostre objectiu és que l'aplicació dels biosensors sigui encara més compacta i permeti la seva utilització a nivell hospitalari i a nivell domèstic. A nivell hospitalari permetrà la reducció dels costos de detecció i de tractaments, i a nivell domèstic, doncs, millorarà, afavorirà, facilitarà la vida del pacient, ja que reduirà el nombre de consultes mèdiques, ja que no caldrà que es desplaci a un hospital o a un centre de salut per realitzar aquest control, ho podria fer a casa, i fins i tot per telemàtica poder enviar els resultats. Això permet un seguiment més continu de l'evolució de la malaltia i la reducció dels desplaçaments, per tant, millorant la qualitat de vida dels pacients. Aquest projecte l'estem duent a terme en col·laboració amb altres grups de recerca de l'Hospital La Fe de València i de l'Hospital de Reus. I en un principi el nostre objectiu és desenvolupar aquests biosensors per la detecció d'altres tipus de patògens, i especialment dedicats a la detecció i de biomarcadors per al càncer. I agrair la seva atenció. Molt bé, bona tarda. Jo sóc el doctor Antonio Moreno, cap del grup de recerca Ítaca, de tecnologies intel·ligents per a l'adquisició avançada del coneixement, i el treball que us presentaré avui està realitzat pel nostre grup, especialment per l'estudiant de doctorat Emran Saleh i pel grup de recerca en oftalmologia de l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili de l'Hospital Sant Joan de Reus, liderat pel doctor Pere Romero. Com tots sabem, la diabetis és una de les malalties més esteses a tot el món. De fet, ja està afectant el 10% de la població adulta a nivell mundial, el qual estem parlant de més de 400 milions de persones. Només a Espanya ja tenim 3 milions i mig de diabètics, o, per exemple, a l'àrea gestionada per l'Hospital de Reus,
tenen controlats ara mateix diagnosticats 18.000 pacients diabètics. Per tant, és una malaltia que afecta moltíssima gent i a més va creixent molt ràpidament. Cada any hi ha més afectats. Un dels principals problemes d'aquesta malaltia és que és una malaltia crònica i que a més pot portar moltes complicacions clíniques. Una d'elles és la retinopatia diabètica. La retinopatia diabètica és bàsicament un creixement poc controlat dels vasos sanguinis dins de la retina que fa que apareguin hemorràgies, microaneurismes, exudats durs i que fa que es vagi degradant la visió del pacient. Com podeu veure en aquestes imatges, el pacient pues, té tota una sèrie de taques fosques que li dificulten molt la visió i tenen un impacte molt important en la seva qualitat de vida. De fet, la retinopatia diabètica és una de les causes principals de pèrdua de visió i de ceguesa en el món. Com quasi totes les malalties, per intentar mitigar al màxim possible els seus efectes, el que s'ha de fer és intentar diagnosticar-la de forma precoç. Per fer això, les principals societats científiques oftalmològiques recomanen que els pacients diabètics haurien de fer una visita anual fent una retinografia, capturant la imatge del fons de l'ull. El que passa és que actualment, amb els recursos que hi ha disponibles, per exemple, a l'Hospital Sant Joan de Reus, ara mateix la mitjana que tenen és de poder fer una visita amb la retinografia inclosa cada 2 anys i mig a cada pacient. Per tant, estan bastant lluny d'aquest cribratge ideal que seria anualment. Molt bé, aleshores, en el projecte que hem desenvolupat, que ha sigut bastant llarg, que ha sigut emmarcat dintre de 2 projectes de recerca espanyols, el que hem fet és desenvolupar un sistema informàtic que utilitza tècniques d'intel·ligència artificial per intentar mesurar a partir d'una sèrie de característiques relativament simples de cada pacient, com per exemple el nivell de sucre, el tractament que se li està donant al pacient diabètic, l'índex de massa corporal, el control de la hipertensió, etc. A partir d'unes dades relativament simples, aquest sistema és capaç de predir quin és el grau de risc que té aquella persona, aquell diabètic, de desenvolupar retinopatia diabètica. I aleshores el sistema pot recomanar cada quan s'hauria de visitar aquella persona. I si és una persona que té poc risc, en lloc de fer una visita anual, es pot fer una visita, per exemple, cada 2 anys o inclús cada 3 anys, sense perjudicar el control d'aquella persona. I la gràcia és que si hi ha moltes persones a les quals se'ls pot allargar la visita, això allibera recursos per poder tractar altres casos més greus. Aleshores, aquest sistema ja ha estat desenvolupat. Actualment estem treballant en una prova pilot amb centres mèdics del Camp de Tarragona i a mig termini estem desenvolupant en diverses tesis doctorals sistemes per fer una anàlisi automàtica de la imatge del fons de l'ull, de forma que no només tinguem les dades clíniques, sinó que també puguem tenir en compte el resultat d'analitzar la imatge sense tenir que gastar recursos de personal especialitzat. Per tant, quin és l'impacte que nosaltres considerem que tindrà aquest sistema? De fet, més del 60% dels pacients diabètics no tenen un risc elevat de tenir retinopatia diabètica. Aleshores, si som capaços de saber quines són aquestes persones, els podem dir que es visitin cada 2 anys, cada 3 anys, i aleshores podem focalitzar els recursos de l'hospital en el 38% dels diabètics que sí que tenen un risc més elevat de tenir retinopatia diabètica. I aleshores sí tenim recursos per fer una retinografia anual en aquest subconjunt amb un risc més elevat, amb la qual cosa mantindrem la qualitat del tractament de les persones que tenen un risc baix i millorarem la qualitat i la utilització dels recursos en els casos que realment ho necessiten. A mig termini, quan tinguem desenvolupat aquest sistema d'anàlisi automàtica de retinografies, també millorarem el que és el control i el seguiment de les persones que tenen el màxim grau de risc de tenir retinopatia, perquè els podrem tenir més controlats i fer un seguiment més sistemàtic. Les persones que segurament
trauran més profit de l'utilització d'aquest programa que hem desenvolupat són els seus usuaris, que són els metges dels centres d'assistència primària, que no són especialistes en oftalmologia i tindran aquesta eina per, quan estan fent una visita, a partir d'una sèrie de dades molt simples, poder saber pues, el risc que té aquella persona i quan s'hauria de fer la següent visita o si ja ha de derivar-se a l'oftalmòleg. I un altre avantatge que és bastant interessant és el tema econòmic. A alliberar aquests recursos i fer un ús més racional del servei d'imatge mèdica, el grup d'oftalmologia de l'Hospital Sant Joan de Reus ha calculat que passaríem de tenir un cost anual del seguiment i tractament de cada pacient al voltant de 1.340 euros a un cost inferior a 500 euros, amb la qual cosa estalviaríem de l'ordre de 900 euros anuals per pacient i, per exemple, si al Camp de Tarragona estem parlant de quasi 18.000 pacients, doncs això seria una xifra d'un estalvi de més de 15 milions d'euros a l'any, no? El qual també és un aspecte bastant, bastant interessant. Gràcies. Però podies haver-ho fet ja. Bé, bona tarda. Jo començaré també, com no podia ser d'altra manera, agraint el premi, el reconeixement en aquesta proposta que nosaltres fem. És una proposta que parteix del grup Algos. El grup Algos és un grup que ens dediquem a l'estudi del dolor, fonamentalment perquè el que ens motiva, el que ens interessa, el que ens preocupa, és intentar ajudar a la gent que pateix dolor i de forma molt particular a la població infantojuvenil, que això és el que normalment ens dediquem. I l'agraïment va precisament perquè, home, ho he de dir, segur, ho he de dir que és satisfactori que un la feina que fa li reconeguin, i jo em prenc aquest premi com un reconeixement a la feina que fem els membres d'aquest grup, que és un grup molt petitet, de gent molt jove, després us els presentaré. Però també, i potser sobretot, perquè aquest premi, aquest moment que tinc jo ara per compartir amb tots vosaltres la feina que fem, ens permet posar damunt de la taula un problema gruixut, insisteixo, gruixut, perquè ho és, que és el tractament, l'atenció als nens i a les nenes, als joves, que pateixen greument aquest problema, el dolor crònic, i el de les seves famílies, perquè jo no sé vosaltres, jo tinc dos fills, i crec que com a pare no hi ha res pitjor, cap situació pitjor que veure el teu fill patir i no saber i no poder fer res per ajudar-lo. Jo m'hi he trobat en aquesta situació i segurament, entre altres coses, aquest va ser el motiu pel qual vam començar a engegar, he de parlar en plural, aquesta iniciativa que ja porta uns quants anys a la Rovira i Virgili i que afortunadament, a través d'aquesta feina de gent molt jove, insisteixo, ens està posant en l'òrbita, ens està situant dins del mapa del que és l'atenció a les famílies. En essència, aquí del que es tracta és d'intentar, de desenvolupar, de posar en pràctica, d'avaluar l'eficàcia d'un programa de tractament interdisciplinari que s'administraria a l'àmbit de la sanitat pública per millorar la qualitat de vida d'aquests nens, d'aquests joves i de les seves famílies. Per contextualitzar una miqueta, aprofitant que tinc aquest moment, per contextualitzar una miqueta el programa del que estem parlant, voldria compartir amb vosaltres una dada, un fet que a mi em va frapar molt considerablement, i és constatar, com vaig constatar, que els nens, fins es fa relativament molt poc temps, estem parlant de la meitat dels anys 80, els nens es considerava que no podien experimentar dolor. Que no podien experimentar dolor. Tant és així que en molts dels hospitals del món es feien intervencions quirúrgiques en nens menors de 2 anys sense cap tipus d'anestèsia. Doncs així és com se'm va quedar a mi la boca, aquest O, quan jo me'n vaig assabentar. O sigui que, i això no fa tant de temps. Per tant, estem venint d'aquesta situació i ara ens trobem en una situació molt millor, sense cap mena de dubte, però no és la situació ideal, en absolut. I de fet, aquesta falta de recursos, aquesta situació no ideal, és la que a nosaltres ens mou, és la que a nosaltres ens fa, ens motiva a presentar aquesta proposta que ara vull compartir aquí amb vosaltres, que ara estic compartint aquí amb vosaltres. El 37%
El 37% de la població infantojuvenil, nens i nenes entre 8 i 16 anys, tenen problemes crònics de dolor. Aquestes són dades no de qualsevol lloc, sinó del Camp de Tarragona. Estudi publicat no fa massa anys per nosaltres. Però aquestes xifres no són molt diferents del que passa a nivell internacional. Al voltant del 30%, tots els estudis que s'han publicat a nivell internacional indiquen que el 30% de la població infantojuvenil té problemes crònics de dolor. I aquesta és una dada molt considerable. Ara estàvem sentint que el 10% de la població té problemes de diabetis i ho considera un problema gruixut. Què passa amb el dolor crònic infantil? Doncs que en general es menysté. Es menysté per la gent que no en sabem prou, però fins i tot es menysté pels especialistes en dolor. Els meus companys de la Societat Espanyola de Dolor o els meus companys de la Societat Catalana de Dolor, quan parlen de dolor infantil, tendeixen a arrufar el nas. Per tant, poder ara compartir amb vosaltres aquesta experiència també és rellevant. Sent això un problema, sent que és un problema molt extens, que és, la prevalència és molt alta, el pitjor de tot plegat, és que sabent el que podem fer, sabent quin és el tractament que podríem administrar per millorar la qualitat de vida d'aquesta gent, d'aquestes famílies, no ho estem fent. Per molts motius, però no ho estem fent. A Catalunya no hi ha cap programa, no hi ha cap programa que doni resposta a les necessitats d'aquesta població. Però no, això passa a Catalunya, però passa a Espanya i en molts altres països europeus. No hi ha programes de tractament específics, especialitzats per atendre aquesta població. I és hora que les coses comencin a canviar una miqueta. Als nostres hospitals universitaris això no passa, hem d'intentar resoldre que això canviï. Si és veritat que tenim un programa de recerca des de fa algun temps, que va començar amb un programa amb la Fundació del Marató de Tiberès, que aquell any, en aquell moment va otorgar un projecte, va finançar un projecte i així vam començar. Bé, doncs ara volem continuar, volem extendre aquesta acció, volem que el programa sigui en veritat interdisciplinari. Jo no em vull extendre massa més amb això, però l'impacte que nosaltres entenem que tindrà és molt considerable a molts nivells, per moltes persones i segur, creiem, continuat en el temps. Això és un programa que s'alinea amb totes les propostes que hi ha a nivell sanitari, tant del PERIS de Catalunya com de l'Estat, com a nivell internacional, a nivell europeu, sense cap mena de dubte, els Estats Units de forma molt particular estan engegant iniciatives que tenen que veure amb tot això i que nosaltres ens ho estem mirant doncs, amb una certa enveja i que esperem poder traslladar d'alguna forma aquí. Bé, vull insistir, moltes gràcies pel reconeixement, voldria recordar les persones que formen part d'aquest grup, ja ho deia, gent molt jove, la Lorena, el Pere, l'Ester, la Caterina, el Rubén, l'Eli, el Roman, l'Ester i recentment les noves incorporacions, la Mariana i el Josef. Moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra contribució i per la vostra empenta. Bona tarda. També em vull afegir els agraïments perquè estem a la segona edició i no, com va començar la iniciativa de reconèixer que la recerca havia de tindre també una mesura de no tant, no sols amb els avenços del coneixement, sinó que a la vegada que aporta a la societat. No? I bueno, s'ha anat concretant. El Jordi va començar també a perseguir pels criteris, amb el Jordi Cartanyà i el Josep Manel Ricard, no? Fa un any, i després a poc veiem que realment una part molt important de les persones que fan recerca a la universitat estan motivades per presentar-nos en aquesta convocatòria, per tant agrair la iniciativa i, com no, que ens heu escollit. Nosaltres, el grup va sorgir des de la Facultat de Medicina i l'impuls era buscar estratègies per incrementar eleccions saludables en alimentació i en activitat física, és a dir, estil de vida saludable pels joves. Són dos projectes, ja els detallarem una mica, però en quin context? No? Doncs hi ha un problema, és a dir, que abans s'ha parlat del 37% de la societat, sembla que en aquest moment entre el sobrepès i l'obesitat a la joventut doncs està al voltant d'un 40%. Un 20% amunt i avall, i que, diguem-ne, per exemple, a Espanya hi ha una gradació, doncs al nord hi ha menys obesitat i al sud més. Per tant, hi ha un munt de fenòmens molt complexes, no se sap ben bé per què passa això, però que d'alguna manera s'ha d'abordar. I aquí va sorgir
una de les línies de recerca que diem, emmarquem dintre del que anomenem promoció i educació per la salut. Per tant, l'objectiu que és intentar frenar doncs, aquesta expansió de l'obesitat, per què vam pensar en els més joves? Doncs perquè com més aviat s'abordi el problema, doncs intentar que no evolucioni. Per què? Perquè els nens que són que tenen sobrepès o obesitat, tenen molts més possibilitats, molt més risc de ser obesos a l'edat adulta. I una de les conseqüències és la diabetes, que he explicat abans. Per tant, no és només l'obesitat en si, sinó la quantitat de problemes de salut associats que comporta. Per tant, com s'abordava aquest problema de frenar l'obesitat? És una necessitat de la societat, que en aquest moment, quan se va generar en aquests aspectes, ja se li deia innovació social. Què volia dir? Que s'han de buscar noves solucions. Per què? Sabem que hi ha moltes iniciatives, moltíssimes, de l'esmorzar saludable a l'escola, no sé, hi ha moltes iniciatives, però intentar buscar que siguin més eficaces. I aquí ve que això només se pot arribar a ser més eficaç treballant en grup. I un dels àmbits que es va semblar que era interessant era a l'escola. Els nens i els adolescents es passen moltes hores a l'escola o a l'institut. I aquí era un àmbit que ens semblava que, sense interferir amb les mates i amb la literatura i amb les llengües, s'havia d'intentar motivar un tipus d'activitats. I què més havíem de fer? Doncs intentar impulsar una altra dinàmica, a veure si soc capaç d'explicar-la bé. Per un costat, vam tindre la sort el 2012, de poder participar en un projecte europeu dintre de l'àmbit de la salut, on participàvem el Regne Unit, Reus, Espanya era Reus, Portugal i la República Txeca. I concretament el de Reus, els líders d'institut de l'ESO, estudiants de l'ESO, es van anomenar Som la Pera. I aquí se'ns ha quedat això del Som la Pera. I un pas següent, que veurem per què el fem, és... es diu Eight to Kids perquè són adolescents que acompanyen els seus companys de l'escola primària, és a dir, relació institut entre ells, i l'Eight to Kids, adolescents de l'institut, acompanyats pels profes de l'institut, anaven a les escoles a fer activitats, ja veurem quines. Per tant, l'objectiu dels dos era buscar estratègies eficaces per millorar els estils de vida. Bàsicament la nutrició i l'activitat física, com a base per combatre l'obesitat, però també per un estil de vida, diguem-ne, més saludable. Què més? Aquests estudis compleixen els criteris de qualitat dels estudis d'intervenció. Què vol dir? Que compleixen unes característiques. Doncs com quin? Doncs que sempre hi ha un grup intervenció i un grup control. I què vol dir? Es podeu imaginar que han d'estar una mica separats, perquè amb la facilitat que tenim, per exemple, els mestres, de parlar entre ells, que no es contaminés el grup intervenció i el grup control. I llavors, l'EITO, i tant l'EITO Kids, quina era la base d'aquesta nova estratègia? Doncs que els líders siguin companys. És a dir, qui passa el missatge de salut i estimula hàbits saludables són els seus propis companys. Llavors, què vol dir? Doncs amb l'EITO s'escollien en cada país, hem quedat que eren 4 països, on 5 adolescents que eren els líders dels seus companys. Llavors, líders què vol dir? Que ells s'inventaven les activitats, en el cas de l'Eito Kids, ai, de l'Eito, però que eren 10, anaven a fer-les de tant, els seus propis companys. I després veurem els resultats. I una altra, quina estratègia és perquè siguin atractius? Doncs era el màrqueting social. I vol dir que és les bases del màrqueting per vendre, comercial, aplicades a motius socials. Llavors, hi ha uns criteris i que aquests criteris s'han de desenvolupar amb les activitats. Doncs, per exemple, facilitar que treballin en grup, doncs intentar, ells deien, per exemple, reptes a les activitats que feien, perquè consideraven que havien de motivar més els seus companys, no dir, ara anem a fer una gincama, si no, anirem a fer una gincama perquè hem de fer més activitats i hem de descobrir, no sé, ho dic perquè era una manera senzilla, però impulsada per gent jove. Per tant, a la base d'aquesta nova manera de treballar era que siguin líders entre ells i màrqueting social.
Llavors, dius, oh no, i llavors no hem quedat que els altres eren estudiants de l'institut que anaven a les escoles. Doncs, els instituts de Reus doncs es van dividir en dos blocs, a uns els va tocar ser controls, aleatòriament, uns els va tocar ser controls i els altres intervenció, i a la vegada els hi tocava anar a unes escoles determinades. Amb la gràcia de que molts d'ells havien sigut exalumnes d'aquelles escoles. Calia tornar a la seva escola. Aquí vam tindre la grandíssima sort de que els profes de l'institut estaven involucrats, acompanyaven ells, és a dir, nosaltres fèiem l'acompanyament, ja ho veureu una mica, però que els profes de l'institut ho veien com una activitat més. Per tant, feien les hores de tutories, el que fos, per intentar poder anar a les escoles, amb un inconvenient. Els instituts cada vegada tenien un horari més compactat fins a les 3 del migdia i a l'escola van fins a les 5 de la tarda. Veieu que hi ha logística, però bueno, ens en vam sortir. Per tant, ja veieu quina era la forma de treballar. Què més tenim? L'EITO, en conjunt, eren 5 adolescents líders en cada un dels països i es van inventar 10 reptes, com hem comentat, i els EITO Kids eren quasi 100 adolescents que van fer només 4 activitats. Per què dic només 4? Perquè un dels objectius és veure si totes aquestes estratègies, quina és la mínima quantitat possible, en el mínim temps possible, que són eficaces. Perquè si hem de tindre adolescents doncs 3 anys fent coses, primer que passen de la primària a l'institut. Per tant, és intentar veure també si som capaços d'optimitzar el temps i els esforços. Bé, anem avançant. Llavors, hem agafat el guió de la presentació en funció de la proposta de la sol·licitud. Doncs reconeixements científics. El projecte EITO està reconegut com una bona pràctica per l'Organització Mundial de la Salut i l'EITO Kids ha tingut el reconeixement del programa PAS de la Generalitat de Catalunya. A la vegada intentem tots aquests projectes, com que són de recerca, tenen avaluació. Hi ha 8 articles públics, 6 articles publicats i 2 en revisió i part d'aquests dos projectes formen part de dues tesis doctorals ja presentades. Hi ha una comunicació amb un llibre i després bueno, diferents propostes de millora. Llavors, en conjunt, quan mirem la descripció de l'impacte, en què podem valorar? Doncs, per un costat, el projecte EITO, hem quedat que eren els adolescents que feien activitats pels seus propis companys, era que van aconseguir el grup intervenció, és a dir, sempre es comparava amb un grup que no feia les activitats, uns grups feien activitats, altres no en feien, de diferents instituts, eren que van augmentar el consum de més d'una fruita al dia, ara perquè ho situeu, depèn de cada vostra, que el que passa, es considera que en aquest moment doncs, a Espanya només hi ha un 30% d'adolescents que menja una peça de fruita al dia. I quan anem, si mengem un plat de verdura al dia, es va a un 10%. És a dir, que sembla que encara hi ha feina per fer. Després augmentava les hores d'activitat física, doncs aquí es considerava les 2 hores d'activitat física a l'institut més 4 de fora de extraescolars. I els nois en concret es va aconseguir que augmentessin un plat més, diguem-ne, de verdura al dia. I un altre aspecte és que disminuís les hores de sedentarisme. És a dir, valorat com les hores que estan davant d'una pantalla, de les diferents variants de pantalla. I aquí es va confirmar que els líders van augmentar les seves habilitats comunicatives i de gestió, perquè clar, havien d'organitzar ells, no era només que feien les activitats, sinó feien tota la dinàmica i nosaltres doncs, el que fèiem era de tutores, d'alguna manera, però molt simbòlica. És a dir, que quan la gent jove... Dius, els líders com els van triar, aquests 5? Vam tindre la gran sort dels professors de l'institut que van intentar triar estudiants, 2 d'un institut i 3 d'un altre institut, que els van triar per les seves habilitats de lideratge i d'anglès. Perquè, com que era un projecte europeu, es van fer 2 reunions, una a Reus i una a Londres, i es van haver d'explicar el que fèiem. I després a l'EITO Kids doncs, es va disminuir el percentatge escolar que consumien dolços, els nens també van disminuir l'activitat sedentària i les nenes no consumien begudes ensucrades ni menjar ràpid, tot el moviment aquest de menjar menys begudes. Ja està. I els adolescents van viure molt bé tornar a la seva escola com possibles professors, diguem-ne, vivint així. Després, descripció de l'impacte. En aquest sentit, hem tingut la gran sort de la col·laboració de les famílies. És veritat que al començament vam dedicar molt de temps a l'institut, als professors i als pares que estaven involucrats, perquè era clau,
perquè són adolescents i encara fan menjar la mare i molta feina a casa. Després, els instituts incondicionals, entitats, el mercat central ha regalat tots els aliments que s'han fet en tots aquests projectes, aliments frescos, de proximitat, vull dir que al damunt hi havia tot aquest aspecte, tot el que han pogut. L'Ajuntament de Reus, que ha estat també molt incondicional, tant per deixar espais com per deixar... Perquè, clar, han fet això amb les 10 activitats, també n'hi havia del carrer. Després, què entenem per transferibilitat i sostenibilitat? Doncs el públic en general. Doncs també s'han fet activitats al mercat central, invitant a les persones que anaven a comprar. La sostenibilitat, un aspecte que cada vegada es valora més d'aquests programes és que si podran ser sostenibles al llarg del temps. Per tant, has de detectar molt aviat quins són els problemes que tens. Per exemple, aquí és que es vinc de buscar més fons econòmics, perquè era tan precari el que teníem, que deia, això no aguantarà més. Doncs bueno, ens vam donar compte, vam començar a fer més sol·licituds per veure si aconseguíem més fons, i no ens podrem queixar. Per altra banda, la contribució de l'impacte és que hem contribuït a millorar 4 dels 6 objectius que promouen alimentació saludable i activitat física a l'escola, mercats de l'OMS. Bueno, no hem treballat ni amb diabetes gestacional ni prenatal i directament el control del pes tampoc, perquè hem dit que eren hàbits saludables. I després, què més? En relació a les persones, doncs, el projecte ICTO doncs, va fer 4 instituts de 8 públics de Reus, 4 professors, un responsable per centre i quasi 500 adolescents. I a l'EITO Kids, doncs, 16 de 20 escoles de primària públiques, 23 professors, un per centre, 7 dels 8 instituts públics, 700 escolars de primària i més de 200 d'educació secundària. I l'impacte, la involucració familiar ha estat molt positiva. Després, hem tingut la sort doncs, que la premsa escrita, inclosa la URB, ens ha fet molt de cas. La TV3 també ens ha seguit amb algunes activitats i la tele de Reus. I després, doncs, la Tele de Reus va agafar un programa que són els imprescindibles i l'any 2015 ens va considerar un dels imprescindibles. Després Facebook, i, bueno, en fi, les xarxes socials. I l'impacte amb els professionals és que s'ha descrit unes eines pràctiques per qui el professional, mestre, que vulgui impulsar aquest tipus d'activitats tingui com un guió que els pugui aplicar. Doncs amb tot això, moltes gràcies per la seva atenció i agrair a tot l'equip i a tothom que heu vist a molta gent. Bé, continuem amb l'acte. A continuació, el president del Consell Social ens pronunciarà unes paraules. Joan. Molt bé, moltes gràcies, rectora, secretari del Consell, amigues, amics, moltes gràcies per ser avui aquesta tarda aquí. En primer lloc, el que vull és felicitar a tots els premiats, felicitar-vos per tota la tasca feta, per tota la recerca que esteu fent i que porteu a terme. Vull felicitar també a tots els que també s'han presentat i enguany doncs, no han tingut el premi, que probablement els hagués pogut correspondre si hagués sigut uns premis potser amb més oberts o amb capacitat de premiar a més persones o més grups, però bueno, aquestes són les bases i al final han de cribar. Però el nivell realment ha sigut molt alt i ens ha donat tots una tasca molt difícil i molt complicada als membres del jurat per poder discernir quins eren els treballs que donàvem com a guanyadors i quins doncs, potser ho haurem de veure per properes edicions. I, bueno, degut a això, el que vull també és felicitar i donar les gràcies a tots els membres del jurat que han col·laborat en aquesta edició. Aquesta edició, com ja s'ha dit, és la segona edició d'aquest premi que vam impulsar des del Consell Social i que espero i desitjo ja quedi consolidat per moltes edicions més. El motiu pel que vam tenir aquesta iniciativa d'impulsar aquest premi, doncs que l'he explicat alguna vegada, però és molt, molt senzill. Des del Consell Social estem totalment identificats amb una universitat com la nostra, com el Rovira i Virgili, una universitat que és docent i investigadora. I a l'igual que reconeixem, com sabeu, la docència amb altres premis, doncs home, jo vam veure que teníem una mancança i és que no reconeixíem la recerca, quan estàs d'acord, en que la universitat doncs, també és una universitat que té el seu pes a l'igual que té el pes en docència. I d'aquí va sortir la idea de convocar i de
aquests premis i valorar-los i fer-los públics i reconèixer-los. És un reconeixement, com algun de vosaltres ha dit, a tota la universitat i a tots els que feu recerca, a tots els grups que feu recerca aquí a la universitat. I aquest reconeixement, a part de ser de cara a tots vosaltres i a la universitat, també és un reconeixement que personalment, com a membres de la societat, doncs volem fer posant el nostre petit, petita contribució a dir a la societat que la recerca és important. La recerca és fonamental si volem tenir una societat avançada i que vulgui seguir progressant. Ja ho hem vist, aquí queda ben palès tot el que s'ha presentat i el que ho està veient. La recerca aporta riquesa, riquesa cap a la societat, i a més és una riquesa de tipus transversal. Va a tots els àmbits, afecta a tots els àmbits, i aquest paper és fonamental. I aquesta és una de les bases, no només de docència, i crec que queda molt palès en tot el que hem vist avui aquesta tarda, de per què el paper fonamental que fa la universitat en aquí, en una societat com la nostra. El que sí que us volia donar un parell de xifres, simplement perquè ho sapigueu i convieu la meva opinió i tothom ho coneguem, i són les xifres d'aquests, diguéssim, índexs mediocres, realment mediocres, baixos, que com a estat, com a país, en aquest cas estic parlant del conjunt d'Espanya, tenim el que són els camps de la recerca. En recerca, amb I+D, Espanya hi dedica en conjunt entre el sistema públic i les entitats privades a l'1,2% del que és el producte interior brut. Quan la mitjana a el que és la Unió Europea està en una mitjana del 2%. Si vol dir que hi ha països estan sobre el 3%. I, bueno, de l'1,2 al 2% significa que Espanya, dels 28 països de la Unió Europea, està en la posició 18. O sigui, no és per tirar coets, estem de la meitat cap avall. És una realitat. I aquest diferencial, quan diem, bueno, 0,8%, quan parlem de PIB, aquest diferencial amb diners a l'any és una manca d'inversió, simplement per estar a la mitjana, el que seria de Unió Europea, de 8.000 milions d'euros a l'any. Aquesta és la xifra que diu. Aquests 8.000 milions d'euros no tots són que manquin del sistema públic, no, sinó que la majoria manquen del sistema privat. I és aquí on probablement hi hagi molts deures a fer cap al sistema, cap al sector privat, en quant al que tingui que ser dedicar a recerca a les empreses, als organismes privats, i en lloc de comprar a fora el que són patents i recerca feta, doncs probablement fer-la des d'aquí. Aproximadament, quan es mira respecte a aquests països, el que és la recerca pública, el que seria inclòs a la universitat, està més a prop de les mitjanes europees, i la que està més lluny és la privada. I d'aquests 8.000 milions, si haguéssim de posar uns números, potser li falta al sector públic uns 2.500, que tampoc que sigui poquet, i els altres 5.000 i pico, 6.000, li manquen a tot el conjunt del sector privat. Si després ho mirem com a Catalunya, tampoc és que estiguem gaire millor. Catalunya no és el 1,2, aquí la inversió en recerca, a I+D, és l'1,47. També està lluny del 2%. I si ho mirem en termes de producte interior brut català, això significa que manquen a Catalunya, si al conjunt d'Espanya eren 8.000 milions, a Catalunya es mancarien 1.200. 1.200 milions, que serien uns 400 del sector privat i uns 800, perdó, uns 400 del sector públic i uns 800 del sector privat. Home, no són xifres que no són despreciables, són grans, i tots ho sabem quan, per exemple, si manquen 400 milions en recerca pel sector públic, perquè es feu una idea del que suposa això, el que la Generalitat dona al sector, al que és el conjunt de les universitats públiques catalanes a l'any, com a finançament, són 700 milions. Doncs, si, més, doncs el que manca són 400, vull dir, per arribar, perquè el sistema públic arribi al que li correspondria. Després faltaria que el sistema privat l'arrossegués. Bueno, són xifres que són una realitat i que, bueno, crec que també s'han d'anar posant sobre la taula de forma continuada si volem realment estar en un país i una societat que realment avanci. Perquè se'n parla molt, però després veus que es fa poc, es fa massa al curt termini. No deixa ser una realitat, i jo m'ho vaig, són coses que a vegades mires i tens temps i dius, mira, va, dediques a mirar d'un cantó o d'un altre,
i no, no és que vulgui fer recerca, eh? No, no, no tinc cap, cap aspiració a fer les feines que feu vosaltres, que les feu molt bé, no? Però bueno, sí que moltes vegades veus quatre números d'una banda d'una altra i pots arribar a conclusions una mica ràpides, però que són bastant, jo crec que són bastant properes. Ho heu sentit parlar moltes vegades d'aquests organismes internacionals, tipus l'OCDE i tot això, que parlen de rànquings de benestar als països. Quins són els països on la gent se sent més feliç, on més benestar. Eh? I això surt un cop a l'any i diuen, bueno, i són rànquings que fan, avaluen molts criteris, a part de dades molt, molt objectives d'aquells països, des del que pugui ser, no sé, doncs, esperança de vida o nivell salarial o què costa la barra de pa respecte al que és els ingressos de la gent o les atencions que puguin tenir per l'infància, en fi, coses que siguin objectives i també a partir d'enquestes que fan en un sector ampli d'aquelles poblacions. No? I bueno, surt un rànquing, el país més que la gent se sent més feliç amb més benestar, pues Noruega o no sé què, acostumen a sortir, no sé, i més o menys surten aquests una sèrie de països. Doncs bé, llavors jo em vaig dedicar a mirar, simplement per curiositat, diu, bueno, i aquests països, un cop els ordenats, diu, quin nivell d'I+D fan en aquests països respecte al PIB? Només per veure si té algun tipus de... I efectivament, vull dir, quasi quadra. Pràcticament tots els que la població d'aquests països poden dir o se senten en un estat de benestar per sobre d'altres, són els que més li dediquen a la recerca. I això veus que succeeix amb els països de centre i nord d'Europa, el que és la part d'Amèrica, Amèrica, la part de Nord-Amèrica, Canadà, i també la part d'Oceania, la part d'Austràlia, Nova Zelanda, etc. No deixa de ser una realitat, hi ha una correlació. No m'he dedicat a calcular la R aquella famosa que molts fan, no? La R quadrada, no sé, a veure quina, sí, com quadra, però són números que són bastant sobre la taula. No? Per tant, no és ja ser una realitat, vull dir, va com a lligat. Eh? I suposo que també va lligat a la manera de pensar i de fer d'aquella gent, de dir, bueno, treballem pel mig llarg termini, creiem la recerca, aconseguim coses, suposo que dona un tipus de cultura també diferent, doncs només per buscar les coses per l'esforç, i fa que repercuteixi en una manera de conviure, doncs, no sé, potser més, de cometes, més sana i que porta molt més benestar. Bé, només és el que us volia dir, que la recerca jo crec que contribueix a que el progrés sigui un progrés sa, eh? Que no sigui un progrés malalt, sinó que sigui un progrés sa com l'han d'entendre tothom. I que el que té important, i és el que potser probablement cada cop falta més i s'ha de reprendre, és que posa els focus, la recerca, amb que són objectius a mig i llarg termini. I no només amb el curt i l'immediatesa de tenir els resultats ja, sinó que sap esperar i buscar que l'important són els resultats i no el temps que trigues a obtenir-los. Res més. Jo us animo a seguir-vos presentant, a seguir... Però més que seguir-vos presentant, que per suposar, perquè hem de mantenir els premis, el que continueu fent recerca. Continueu-la fent amb el que esteu treballant i si són coses noves, en coses noves. I els que no han aconseguit enguany el premi, doncs torneu a presentar, perquè a base d'anar-vos presentant segur que un any o altre caurà, encara que sigui pura estadística. Molt bé, moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, president del Consell Social, secretari executiu del Consell Social i del jurat, autoritats acadèmiques, investigadors premiats, investigadors membres de la comunitat de l'impacte social de la recerca, benvolguts companys. Per mi, la veritat és que em sento primer molt orgullosa, no? Perquè sempre que toca donar premis, jo crec que ens hem de sentir contents. Vol dir que hi ha molta gent que s'ha esmerat en fer una feina, en fer una sol·licitud. Molta gent a vegades fa la feina, però no troba mai el moment per fer-la visible, no? I vol dir que les dues coses són vàlides. També agrair, pues, al Consell Social que hagi tingut aquesta iniciativa. De fet, crec que em sento orgullosa per tots els premiats, eh? Vull dir que
que rebeu directament aquesta felicitació entranyable, pensant que penso que heu fet una bona tasca i que heu d'anar perseguint aquesta visibilitat. El Consell Social bé ens ha posat les xifres damunt de la taula i, de fet, doncs ja ho vau sentir, els que vau estar al discurs de la inauguració de curs, que bueno, no ens cansem els rectors i cada vegada que ens trobem amb qualsevol persona que té capacitat de decisió, sigui el president del govern català, sigui el ministre, com l'hem vist fa el dilluns d'aquesta setmana, dient-li que, bueno, que la seva aposta és el futur i és l'educació, i l'educació porta benestar, doncs que per favor no demanem més enllà que recuperar una situació de fa 10 anys de finançament, que jo crec que estem doncs molt lluny encara d'aquesta idea de que podria ser una societat utòpica. Utòpica en aquest moment perquè estem tan lluny, però espero que alguna vegada hi arribem. Jo em sento doncs molt em sento aquestes dades amb interès, perquè el que ens presenta doncs el president del Consell Social diu: falta que la societat posi més diners sobre la taula, diguem l'empresa privada. Doncs aquí jo com a rectora és on t'esperaria que m'ajudi el Consell Social a sortir amb la maleta. Necessitem anar a fer mecenatge, necessitem que allò que no ens cobreix el govern en aquest moment siguem ingeniosos i poguéssim trobar complicitats que ens poguessin ajudar una mica a sortir d'aquesta situació. Me'n vaig ara a seguir realment amb el discurs que tenia previst. Això ha sigut una mica un context a banda, no? Però sí que és veritat que la màxima expressió de la recerca arriba quan aquesta repercuteix d'una manera directa en la societat i en la forma de beneficis econòmics, socials o culturals, entre d'altres. Però, a més, amb el que seria la millora del benestar social. Alguns exemples aquí hem posat de coses que poden millorar la qualitat de vida de les persones. Què més pot voler una universitat que sentir-se orgullosa en aquest àmbit, no? Això ens permet avançar i millorar amb els reptes que es planteja la societat de forma contínua, però bo és que nosaltres ens puguem avançar a adivinar quines necessitats tindrà de futur. Per l'investigador, per als equips de recerca, veure que un projecte inicial pot acabar transformant-se per donar un millor servei a les persones, al planeta, no té preu. De fet, i quan això es dona, llavors la satisfacció és màxima. Avui estava, tenia la inauguració del Congrés al Palau de Congressos de Micologia, i el conferenciant deia, ell està ara en un spin-off que va sortir a la Universitat de València, que és té una dimensió internacional increïble, i deia: no hi ha millor que ser un recercaire. Això de deixar un experiment en marxa i tornar l'endemà que te'n vas a casa per veure com ha sortit l'experiment, diu, a mi no és una qüestió de diners, és una qüestió de saber què és el que acabarà sortint d'aquella idea original, no? Bueno, doncs avui aquí a la sala de graus del Campus Catalunya hem lliurat aquests premis del Consell Social. Hem vist que n'hi ha hagut per tots els àmbits del coneixement. Això és el bo. La nostra universitat és transversal i s'ha de fer visible en tots els àmbits: les ciències socials i les humanitats, les ciències experimentals, la enginyeria, l'arquitectura, les ciències de la salut i la vida. De fet, els enginyers cada vegada s'imbrinquen més amb l'àmbit biomèdic. És una altra d'aquestes visions. L'impacte social de la recerca és essencial per legitimar el valor de la ciència, per ajudar el conjunt de la societat, per millorar processos científics i, per descomptat, per contribuir a fer un món millor. M'agrada veure que entre els premiats en l'àmbit de les ciències socials hi ha un projecte que promou la igualtat d'oportunitats a les persones amb discapacitats intel·lectuals, un altre que aprofundeix en la recerca per l'aplicació de la perspectiva de gènere i el principi de la igualtat. Això per nosaltres imbrinca perfectament amb el que estàvem comentant l'altre dia, que hem de tancar el primer pla d'igualtat i hem d'iniciar la porta del segon pla d'igualtat. Per tant, entenc que aquesta informació que s'ha derivat d'aquest projecte europeu, que realment aquest genet portarà una expertesa a la nostra universitat que permetrà precisament avançar en aquest àmbit, no? En l'àmbit de les ciències experimentals s'han reconegut mecanismes que cerquen afavorir la salut de les persones i el medi ambient, i en l'àmbit de les ciències de la salut s'hagi distingit investigacions sobre el dolor crònic infantil i juvenil i la selecció d'hàbits saludables amb l'alimentació i l'activitat física. De fet, quan ens hem quedat tots una mica també sobtats de saber, de pensar que hagués pensat que hi havia gent que els pensa que els nens no pateixen, no sé, deuen viure en un altre món,
doncs, si un nen cau, de seguida es queixa. Si es mossega la llengua també, si li fem alguna agressió, sempre té una queixa. Per tant, és una cosa que és un fet passiu, que és una reacció del seu organisme. L'impacte social de la recerca esdevé cada vegada més una necessitat pública i els governs han de ser conscients del paper que juguem les universitats amb el benefici de la societat i han de ser ambiciosos per poder comptar i oferir als seus ciutadans les millors institucions acadèmiques possibles. Això és el que reclamem en aquest moment. Penseu que sembla que ara les universitats estem al punt de mira d'una situació molt estranya, amb la que guerres polítiques alienes a nosaltres ens fan que ens utilitzin i ens utilitzin per desprestigiar-nos. El pobre ministre que ens va enviar el seu Facebook a tots amb el que havia presentat, si veiéssiu el que escriu la gent amb aquell Facebook, jo, la veritat és que menys guapo era quasi tot. I dius, mare meva, que la universitat està corrupta, que no ens enganyem, que diem mentides, bueno, no us ho podeu imaginar. M'imagino que la gent que escriu aquestes coses són precisament els que no han viscut dintre ni a prop una universitat de qualitat, crec, com la nostra. Abans d'acabar, permeteu-me que, aprofitant l'avinentesa i aquestes dates, us convidi a la Nit Europea de la Recerca, que se celebra la setmana que ve, concretament els dies 28 i 29 de setembre a Tarragona i a Reus, sota el lema La recerca, patrimoni de tothom. Un esdeveniment públic que vol posar de relleu la divulgació de la ciència que se celebra cada any a 300 ciutats de 30 països d'Europa, al mateix temps, al mateix dia. La primera vegada que s'organitza a les comarques de Tarragona. I aquí vull donar el meu agraïment als que vam fer aquesta acció express que ens va arribar i on vam trobar recursos. Només la gent del port de seguida ens van venir una mica ajudant-nos quan no ho teníem pressupostat ni ho teníem en agenda. Res més, moltes felicitats a tots els guardonats amb el Premi Consell Social, el Consell Social una altra vegada per la iniciativa, el vostre treball, i sobretot el vostre talent i a la vostra recerca, que són un bon exemple de la que fan tots els nostres universitaris. Moltes gràcies i bona nit.